Hola, soc el Joan, tinc 26 anys i he nascut a Llardecans. Soc una persona molt oberta, que em faig a tothom, i llavors les meves aficions són el futbol sala i m'agrada molt anar a esquiar o inclús pescar, també m'agrada molt. Soc el pesador i un dels encarregats del funcionament de la cooperativa Verge de Loreto de Llardecans. La meva feina és donar la informació a cada pagès dels quilos que porta amb aquella descàrrega, controlar que les olives estiguin en bon estat i agafar una mostra de cada pesada que determina el rendiment d'oli que porta aquella descàrrega. El rendiment és el percentatge que determina l'oli que porta aquella oliva a cada descàrrega, que oscil·la entre un 12 al principi de campanya amb oliva més verda fins a un 22, 23, 24 a l'oliva de secà que ja està una mica més madura. A la nostra cooperativa s'obté l'oli a partir de les olives arbequines entregades pels seus socis. L'elaboració es realitza de forma molt acurada. L'oliva, després de ser recollida, es sotmet a un procés de porga i neteja i la molta s'efectua seguidament a la seva recol·lecció, un dels factors més importants per garantir la frescor del fruit. Amb la pasta d'oliva obtinguda, aquesta es separa de l'oli per un simple procés mecànic. L'oli obtingut es filtra i ja finalment queda embotellar-lo per distribuir-lo al consumidor. La cooperativa de Llardecans és com una família, que som aproximadament uns 200 socis que treballem en aquest camp. Durant el meu dia a dia ja m'ho hem de destacar el president, el Josep o qualsevol membre de la Junta, que sempre estan disposats a donar-te un cop de mà quan fa falta. Un clar exemple és fa uns dies que vam fer la Fira de l'Oli i vam venir tots a donar un cop de mà, que va ser quan vam exposar una mica el funcionament de la cooperativa i una mica els productes. No, realment gaudeixo molt de la meva feina, del que faig i estimo molt a la cooperativa, al poble i a la gent que ve per aquí. Hem de ser conscients que som un sector important i essencial, on la nostra prioritat és cuidar al màxim el nostre producte de primera qualitat, l'oli. Esteu tots convidats a venir a casa nostra, a la nostra cooperativa, que us farem sentir, sens dubte, com a casa.